Vale, doncs ens heu enganxat preparant el rodatge de demà de Trick and Ride. Farem una operativa relativament senzilleta, anem 3 persones. El dia d'avui us ensenyarem com muntem tota aquesta operativa, com preparem tot el material tècnic, així que si us interessa, quedeu-vos. Aquí tenim, per exemple, la trolley, amb la que portarem els trípodes petits, els focus, l'estabilitzador, el gimbal. Tindrem la càmera principal de vídeo, la càmera principal de foto i ara us ensenyarem tot una miqueta què hi ha a cada cosa, vale? Som-hi! Doncs ara concretament us explicarem què porta la maleta de vídeo. Aquí tenim la maleta. Òbviament, la maleta de vídeo ha d'anar amb una bona càmera de vídeo. Tenim la Lumix SU2. A nivell de vídeo és una passada, amb la seva òptica 24-105, amb els seus agarres, la seva jaula Smallrig. Tots aquests links us els passarem a la descripció del YouTube. Tindreu links per si voleu alguna de les referències. L'important, abans de muntar sempre el que és l'operativa, sempre revisar el tema de que estiguin netes les òptiques i sobretot el sensor. Importantíssim. Sempre passar el bufador per fora, passar també les seves tovalloletes. Nosaltres normalment fem servir tovalloletes de microfibra KF Concept, ara us passarem la descripció, que aquestes van superbé. I és importantíssim netejar per dins, netejar per fora, netejar per dintre també. El que és molt important és, a part de netejar bé les òptiques per dintre, per fora i tal, és netejar el sensor de la càmera. El sensor de la càmera, aquí el tenim. Està ben net. En una maleta d'aquestes de vídeo professional no només tenim la càmera i les seves òptiques, sinó que tenim tots els seus agarres. Tenim sempre un botiquín d'emergència, en dic jo, que hi ha des de líquid de neteja, toallolites, també un munt de cables, sempre va bé portar tot tipus de cables, els típics i els no típics. I també tenim una corretja, per si te la vols penjar al coll i descansar un ratet. Si has d'estar moltes hores a mà, sempre va bé tenir una munyequera, poca broma. Evidentment, tenir un bon sistema d'auriculars per escoltar que tot s'estigui gravant bé. Sempre hem de tenir 85.000 tipus de claus Allen i tornavisos per qualsevol cosa que pugui passar. I després ja hi poses el que tu vulguis. Aquí tenim tot de bateries. Tenim bateries de tot tipus. De la SU2, de la SU. Importantíssim, qualsevol operativa, portar 2, 3, 4 bateries, depèn de les hores que tu calculis que estaràs amb la càmera en mà. Diverses targetes. Sempre targetes de qualitat. Hi ha targetes que poden aguantar uns certs megabauts per segon i n'hi ha d'altres que s'afregeixen, llavors han de ser bones. I aquesta és la nostra càmera de vídeo de Common Films. Ara estem comprovant que el flash funciona bé, que tot està perfecte, a la càmera de foto. Una càmera també de la família Lumix, aquesta en aquest cas és la Lumix SU, amb un bon Godox, i això ens anirà perfecte per fer fotos de mà. I amb això ja podem gravar un bon vídeo. I tenim la bossa de vídeo.